Vinga, moltes gràcies, Xavier. Doncs gràcies per venir. Com deia el Xavier, ja fa uns mesos vam fer una xerrada sobre la capelleta del carrer Mateu, que potser és una capelleta una mica desconeguda, i bueno, ja a la segona ja toquem el moll de l'os i parlem de la del carrer Llibertat, que probablement és la capelleta més coneguda, la que està en el encreuament del carrer Llibertat amb Fraternitat, però que és popularment coneguda com la del carrer Llibertat, perquè, com parlàvem ara amb el Toni Manyaner, és la que mira més al carrer Llibertat i la que tradicionalment la gent de la comissió de festes del carrer Llibertat l'han anat cuidant. Doncs, si us sembla bé, us explico una mica el que tinc pensat. Farem una mica com l'altra xerrada que vam fer, repetiré una mica els punts, perquè potser alguns no heu vindrà a l'altra, i farem primer una aproximació al sant, no? Parlarem una mica de les capelles en general a Gràcia, però llavors el punt cinquè és el punt important d'avui i acabem amb el punt 6 també per una mica fer un canvi d'aires i explicar-vos coses que toquen la medicina i l'enginyeria més que la veneració als sants. Comencem amb l'aproximació a Sant Roc. Sant Roc és un personatge, és un sant, no? que hi ha una mica de, com passa a vegades amb els sants, hi ha una mica de polèmica amb les cròniques, hi ha diverses cròniques que es contradiuen, hi ha una crònica que diu que va néixer el 1295, l'altra que el 1350, bueno, estem en aquest període, i va néixer a Montpeller, això sí que és clar. De fet, en una època que abans del 1350 era la corona d'Aragó, o sigui, una mica la nostra terra, entre cometes. Conta la llegenda, al final, penseu que aquest personatge, si es va escriure sobre ell, es va escriure potser 100 o 150 anys després. Per tant, es va recollir el que s'explicava i l'aproximació amb la realitat doncs, sempre hi ha dubtes. Però el que està clar és que el que ens ha arribat és que era un fill de família benestant, de Montpeller, que de sobte va decidir deixar-ho tot, és un clàssic del sant, deixar-ho tot, donar-ho tot als pobres i anar a peregrinar cap a Roma. El que passa que de camí cap a Roma, abans d'arribar allà, en alguna població que ara no recordo, doncs va parar i va veure que hi havia un brot epidèmic i ell, doncs, entregat als demés, va dedicar-se a guarir la gent. Va anar a Roma, inclús va arribar a conèixer el papa, i quan va tornar de Roma, ell va caure malalt. Llavors és el que explica la història, que va anar en un bosc una mica a intentar guarir-se, perquè imagina't un peregrí, una persona que va sola per la vida, ell va anar allà a un bosc i es veu que hi havia un gos que vivia en una casa i el gos explica que cada dia portava una mica de pa en el sant i li llepava les nafres, les ferides que tenia a la cama. D'aquí que el gos, en la seva iconografia de Sant Roc, és molt important. El veiem aquí a la imatge, a la dreta el gos que li porta el pa. Podria estar parlant molt sobre això, s'ha escrit moltes coses, però només una mica perquè ens centrem en aquest personatge. La conclusió és que possiblement sigui una barreja de personatges, allò que la geografia intenta esbrinar i al final és un mite que ens ha arribat, possiblement va viure, però se li atribueixen a ser coses que mai podrem assegurar al 100%. Evidentment, si ell va dedicar-se a cuidar els malalts i tot això, doncs ell és un sant àmpliament invocat contra les pestes. També tenim altres sants, com Sant Sebastià o a vegades també la Mare de Déu, però Sant Roc és clar que ha estat àmpliament utilitzat inclús a tota Europa, inclús fins i tot a Sud-amèrica, a través de la colonització, doncs van arribar a portar el sant allà, i llavors és un sant molt venerat contra les epidèmies. La seva iconografia és el que hem anat comentant. Ell, com que era un peregrí, doncs veieu que ell no vesteix com un peregrí. Els peregrins d'abans anaven amb una gorra, amb una petxina. La petxina normalment s'utilitzava per poder beure aigua dels rius i la portaven penjant amb un bastó o gallata per ajudar a caminar, i el que ja és perfectament identificable amb el sant és aquest gos amb un tros de pa a la boca. Si veiem això, estem davant de Sant Roc. I la seva festivitat és el 16 d'agost, que és el dia en què teòricament ell va morir,
i doncs cau el 16 d'agost, que cau al mig de la nostra festa major. I això és el que ja és una cosa important, que a més ha generat una sèrie de debats sobre qui és el patró de Gràcia. Avui no hi entrarem molt en aquest debat, vam fer-ho a l'altra xerrada, però el fet que estigui el 16 d'agost fa que, a part que estigui venerat a Gràcia, a nivell festiu realça molt perquè la seva festivitat cau el dia següent de la Mare de Déu d'Agost, per tant, per això és tan conegut a Gràcia. Parlem una mica de Sant Roc a Barcelona, el nostre estimat barri marítim, una mica perquè és el ferrer més proper que tenim. Allà sí que hi ha molta tradició per Sant Roc. De fet, va ser declarat patró de la ciutat al segle XVI, evidentment per tema de les pestes, i hi ha diverses capelletes a Ciutat Vella. Moltes s'han anat desapareixent, però la més coneguda, que segurament coneixereu, és la de la Plaça Nova. La Plaça Nova és aquella plaça que no existeix ja, però encara li diem Plaça Nova, que és al final de tot de l'Avinguda Catedral, davant del portal del Bisbe. Quan l'Avinguda Catedral estava plena de cases, aquell espai que hi havia davant del portal del Bisbe era la Plaça Nova. I allà hi ha les dues torres romanes, la de l'esquerra, allà hi ha una capelleta on hi ha el Sant Roc, que és aquest que veieu aquí, que és una figura bastant moderna. De fet, això està documentat que el 1589 es va constituir la confraria de Sant Roc de la Plaça Nova, que de fet aquesta confraria té una hereu directa, que és la comissió, l'associació de festes de la Plaça Nova. I ells diuen, i crec que ho poden dir perfectament, que ells celebren la festa més antiga de Barcelona, una festa que té més de 400... Abans van salvar els 425, doncs serà quasi que als 430 anys de festa. És la seva festa major, la festa major de la plaça. A vegades les festes també es feien per carrers, en funció del sant, doncs ells ho celebren. Passa que com a graciencs potser no hi anem molt perquè ens coincideix amb la festa major a Gràcia. Jo algun cop m'he escapat, però costa, perquè clar, dius, on vaig a veure, el Sant Roc d'aquí o d'allà? Però si algun dia voleu, aneu perquè és molt interessant el que fan allà. De fet, fixeu-vos aquí la imatge, tenim la Plaça Nova, les dues torres, tenim els gegants de la Plaça Nova, tenim la capelleta a l'esquerra, amb unes escales per accedir-hi, a la dreta tenim en Xavi Cordomí amb uns anys menys, que és una persona molt coneguda a Ciutat Vella, havia estat, i crec que encara és el president de l'Associació de Festes de la Plaça Nova. Llavors res, només explicar-vos una mica que és molt celebrat justament en aquesta plaça, encara es manté aquesta tradició del Sant Roc, però que ve d'una tradició d'un patronatge del segle XVI de Sant Roc, clarament dedicat al tema de les pestes. Ara entrem a Gràcia. A Gràcia hem anat investigant, porto uns mesos i cada vegada vaig acotant més el temps. La seva veneració és una resposta directa, a més està bastant documentat. De fet, aquí us explicaré algun d'aquests documents que he trobat, relacionat amb les epidèmies del còlera del 1854, del 1865 i del 1885. Ja sempre havíem parlat al segle XIX, però estem acotant amb aquest període d'anys que aquestes tres dates van haver-hi tres brots d'epidèmia. Van haver-hi brots anteriors, al 1834, però realment va arribar molt poc a Barcelona aquest brot, va ser el primer que va arribar i realment no està documentat res. A part que també és veritat que, això és una cosa que és veritat que Gràcia va anar creixent molt, sobretot a partir de la segona meitat del segle XX. Realment és impressionant, entre 1835 i 1854, potser ara no recordo els números, però vam multiplicar per 2 o per 3 el nombre d'habitants, o per 6. Per tant, entre que la primera pesta va ser molt fluixa i que aquí a Gràcia, en 1835, no era com ara, estaven molt més esponjats, hi havia més espai, doncs realment no va fer molts estralls la pesta i llavors no ens consta cap cosa de Sant Roc vinculada amb aquesta pesta del còlera. També per afegir, no ho explico aquí, però dir que el còlera ve de la Índia, va vindre, i van ser els soldats anglesos, això de que hem anat els europeus per tot arreu fent destrosses, doncs mira,
vam anar allà a arruïnar-nos la vida, però de regal ens vam portar una epidèmia que va anar cap a Anglaterra i al final abans també estava globalitzat el món, comença la cosa cap aquí, cap allà, sobretot les guerres, el comerç, i es va anar estenent per tota Europa. Encara existeix el còlera al Tercer Món, però aquí ja podem considerar que està erradicat. De fet, és una malaltia molt vinculada, és un bacteri que es transmet a través de l'aigua. Això ho veurem a l'últim apartat, entrem una mica amb aquests temes. Llavors, a partir d'aquí, el que vam veure és que molts carrers, a títol individual, van començar a fer unes capelletes dedicades al sant, com si fos un vot, per dir, escolta, jo vull curar-me i si em guareixo et faré una capella i un cop feta, doncs, sempre la mantindré neta, et ficaré llum, et ficaré per la festa major te la decoraré, és aquest vot que fas esperant que et retorni salvant-te la vida. És un sant molt popular, és a dir, un sant que teòricament salva la vida, clar, per això és tan venerat i té tanta força popular, perquè a més sobretot els pobres en les pestes, igual que hem vist ara, amb la Covid, la gent potser amb menys recursos són els que s'han infectat més, però abans era el mateix. La gent vivia potser en llocs més insalubres i és el sant popular. Anem ara a parlar de les capelles de Sant Roc a Gràcia concretament. Tothom coneix la del carrer Llibertat amb fraternitat, que és la que parlem avui. Però quantes creieu que hi ha de capelles de Sant Roc? Tenim la del carrer Llibertat, tenim la del carrer Fraternitat, tenim la del carrer Vic, que aquesta ningú la coneix, però existeix, i amb Sant, veieu, Vic número 11, si un dia passeu per allà, la meva mare tota la vida vivint al carrer Vic i no ho sabia. Doncs mira. Està davant de la casa Anita dels llibres, està al davant. I el carrer Mateu, que també era un misteri perquè ni ho sabia, perquè estava tota bruta, un dia vam anar amb el Contel a fer neteja i sí, és Sant Roc. Aquestes són les 4 capelles que Déu-n'hi-do amb el sant que tenim a Gràcia. Però tenim fins a 8 documentades i actualment existeixen 6 capelles. Aquestes 4 i 2 més que no tenen sant. Una és al carrer Perill, que aquí tenim un company del carrer Perill, que només ha quedat la fornícula, però peladíssima totalment. Perdó. I l'altra és al carrer Martínez de la Rosa, que està tapiada, però que documentalment ens ha arribat que era de Sant Roc i ho hem d'assumir-ho com a cert. Hi ha una que és molt curiosa, que a més va sortir això a l'Independent, que és la 7a capella fake, perquè és la del carrer Camprodon, que també hi ha un llibre, l'àlbum històrico i gràfico de Gràcia de l'any 1950, que recull aquesta capella, però tu vas allà i dius, no la trobes, però veus unes rajoles i veus Sant Antoni de Pàdua. I jo dic, ostres, no pot ser. I un dia vaig anar amb l'Albert Torres, que és l'expresident de la Federació de Gràcia, i va dir, hòstia, on està el Sant Roc? I em va dir, que no el veus, és aquest. És a dir, la gent del carrer, ells deien que era el Sant Roc. No era Sant Roc, perquè la imatge de Sant Antoni de Pàdua és acabar amb un nen a les mans, i no hi havia el gos, però la veneració és tan forta que és Sant Roc, i pareix ser Sant Roc, però no és Sant Roc, però imagineu-vos la veneració, que al final la gent s'agafa una imatge i diu, no, això és Sant Roc. Per tant, és aquesta 7a, que això va sortir amb, ja ho explicarem, del meu PGM Gràcia, i va colar que havien protegit 7 capelles de Sant Roc, quan és mentida, són 6 de Sant Roc i una de Sant Antoni de Pàdua. Anem ja al tema important d'avui, que és la capella del carrer Llibertat, que és la més coneguda i que hi ha molta informació. El primer que us vull presentar és un document que em va fer molta il·lusió trobar i que vaig compartir amb els meus companys i amics del carrer Llibertat, que també els hi va fer molta il·lusió, que és un document que em va facilitar la propietària de la finca on està la capelleta, que és l'hereva de la finca, i era els que abans portaven la carnisseria, i ara no la porten, la tenen llogada, i ella em va enviar per correu un document com si m'enviés allò un PDF,
i doncs vaig quedar-me molt sorprès de trobar una crònica escrita en català prefabrià, o sigui, és espectacular, un català que qui va escriure-ho, crec que era l'època que el Fabra va començar a normalitzar la llengua, un català antic, que de fet Sant Roc amb CH l'escriu, però és una crònica que és molt fidedigna, és la comissió, la Junta de Festejos, que li deien d'aquell any, va fer una crònica intentant apuntar a mà tot el que recordaven de la capella perquè quedés per la posteritat. I de les coses més importants és que, en un lloc ho diu clarament, que la construcció d'aquesta capella és del 1865, que és un any que coincideix amb una epidèmia que va haver-hi del còlera el 1865. De fet, surt aquí, no ho llegireu, però es veu aquí que parlen d'un senyor, d'un tal Ribes, un home, un antic veí de la vila, sembla com un home gran, que ell parla d'això. I jo crec que si era el 1920, perfectament aquest senyor, si ho diu és perquè potser ell va viure la inauguració, perquè del 65 al 20 van 55 anys, potser ell era un vailet, és a dir, és un testimoni oral recollit en una crònica que surt una data que lliga amb un fet històric que era una pesta. Després veurem altres documents que reafirmen aquesta tesi, però això és una que, de fet, ara els del carrer Llibertat ja van, aquesta festa major, van ficar un mantell i van ficar la data de 1865, perquè és una data, doncs, escolta, que fa goig no poder-la ensenyar. Més coses que es van trobar. En aquesta crònica parla que després va ser restaurada el 1899 i el 1920. O sigui, aquesta capella ha viscut moltes coses, vull dir, perquè després hi han hagut més restauracions. De moment en portem 2 de restauracions. I també d'aquest document es parla que la capella s'il·luminava en ciris i llànties d'oli durant llargues temporades com a agraïment. Per tant, era la il·luminació del moment. Ara veurem que hi ha bombetes, ara i als anys 50 del segle XIX i del segle XX ja hi havia bombetes, però diu que en aquella època, a mitjans del XIX, es feia amb llànties. Tot això és el que recull aquest document, que certament és una joia i que crec que és inèdit. Ningú en tenia constància, ha parlat amb gent i ningú coneixia d'aquest document. Llavors, una cosa que és interessant i a veure si algun dia pot anar a l'Arxiu Històric de Gràcia. Perdoneu, una altra data important que també ho lliga tot és que hi ha un article de Josep Maria Madurell que va escriure el 1949 al programa de Festa Major del carrer Montmany, on parla de Sant Roc, i diu una cosa molt important, que en aquell any, el 1949, ell sap que existeix encara un mantell a la capelleta on hi ha brodada una data, de 1868, que perfectament pot quadrar amb el 1865. Per tant, una altra dada que lliga aquesta tesi de 1865. Recordo que primer vaig trobar el 68 i vaig dir, mira, anem bé. Jo vaig trobar el 65 i dic, ostres, sembla que la cosa va quadrada. Més informació. Hi ha un article de la revista Distrito de Gracia, una revista així antiga que van sortir uns números a meitats del segle XX, que parlaven de coses de Gràcia, i va parlar que l'any 1965, fixeu-vos, con motivo de este centenario, o sigui, en aquell moment ja sabien que era el centenari de la capelleta, per tant torna a reforçar-se la data de 1865, doncs es va ser procedió a la restauració de l'Hornacina. O sigui, portem ja 3 restauracions documentades. Por otra parte, la Comisión Oficial de Festa Mayor tiene programado una ballada de sardanes en honor al santo, que això és una cosa que veurem que per testimonis orals m'han explicat i també lliga. De restauracions, ara que estava parlant aquí, em sembla que també tu vas tindre que restaurar-la, no? Un dia que va haver un accident amb un cotxe. Doncs mira, seria potser la 4a restauració que tenim, o sigui, ens ha arribat de miracle aquesta capella, perquè a més és que està molt exposada, està a la cantonada, vull dir, la del carrer Mateu ningú s'entera, i la de Vic ningú sap res, però aquesta, ostres, és un miracle que hagi arribat, no? Llavors, anem a veure una mica els costums al voltant d'aquesta capella. Per això vaig estar recollint testimonis orals de la Rosa Comelles, la Maria Lluïsa Galindo, la Lluïsa Canela i la Rosa Mallarac.
tot dones, fixeu-vos, són les que tenen més memòria i les que també aguanten més anys de vida, i totes elles em van estar explicant coses i el que us voldria explicar, no? Per exemple, que abans de la guerra, en qui van tindre cura d'aquesta capella era la colla de Sant Madí, que estava vinculada al bar Pagès. Val? I, de fet, era una època, abans de la guerra, era una època complicada, amb la República hi havia molta conflictivitat en el carrer, hi havia molta gent anticlerical. Llavors van amenaçar més d'un cop de destruir la capella, emportar-se el sant, i aquesta gent de Sant Madí va tindre cura al sant i molts cops se'l van anar emportant a casa abans de la guerra. Per la guerra també, aquí sí que el van retirar, i quan va acabar la guerra el van tornar a posar. Per tant, tenim que una colla de Sant Madí tenia cura d'aquest sant. Durant molt de temps, per la part central del segle XX, passada la guerra, van ser els propietaris de la carnisseria de Sant Roc, inclús potser més alguna generació, els que tenien cura de la capelleta. M'ha arribat també per font oral que era per agraïment que una filla s'havia guarit del tifus. Són informacions que es recullen, però és que em van dir, llavors no podem assegurar-ho, però sí que ells en tenien cura, i van estar molts anys. De fet, són els mateixos propietaris, que és la dona que encara viu, la mestressa, que és la propietària de la finca. I cap a mitjans dels 70 van deixar el negoci, i llavors va ser la comissió de festa major del carrer Llibertat qui va començar a tindre cura de la capella. O sigui, fixeu-vos com entre tots l'hem anat cuidant al llarg de quasi de tot un segle, no? Concretament, agafant el testimoni del Rosa Comelles, és que em fa gràcia perquè em va fer una descripció, jo la vaig apuntar i després vaig mirar la foto i vaig dir, hòstia, doncs anem bé, perquè va dir que es feien sota la capella, es feien com unes escales de fusta, com una escalinata, on 3 o 4 o 5 graons, em va dir, amb espelmes de bombeta. Fixeu-vos que aquí ja passem a la bombeta, ja deixem la llàntia i passem a la bombeta, amb un mantell blanc i amb jarrets amb flors. M'ho va explicar, me'n recordo allà al carrer, i fixeu-vos la fotografia, que és exactament el que diu ella. Això era en el moment allò... A veure si un dia els de Llibertat us animeu a fer una cosa així. Vull dir, aquí ja, Déu-n'hi-do, aquí... Hi tenia molta... El carnisser, que crec que de cognom es deia Rodés, tenia molta... Tothom el coneixia, el carnisser, li tenia molta estimació i la cuidant. Fixeu-vos que no tenia vidre, no tenia vidre, vull dir que eren unes portes de fusta i, no sé, suposo que les anaven tancant i obrint, ara sí que hi ha una porta de vidre. Quins homenatges se li feia al sant? Això també ho he recollit per testimoni oral, que per la festa major, i és curiós que era el dia 15, el dia 15 és el dia que comença la festa major i molts carrers, encara es fa en algun carrer, doncs feien una traca i feien amb una banda, feien molt de xivarra i feien música i feien un passacalles improvisat visitant els altres carrers. Això ara s'està, crec, recuperant una mica. Doncs quan arribaven al carrer Llibertat el dia 15, que no era Sant Roc, però clar, per ells aquell sant, hòstia, era una cosa molt important i ells li feien una tocata, una peça dedicada al sant. I era molt típic la banda de cornetes i tambores de la Creu Roja. I això que m'han explicat per font oral, doncs, si mires la programa de Festa Major al carrer Llibertat dels anys 50, doncs diu, disparo de una gran tronada y pasacalle por la banda de cornetes i tambores de la Cruz Roja espanyola. Època així franquista, no? Això de cornetes i tambores és molt d'aquesta època, no? Molt militar, però això es va anar perdent. També es feien sardanes, això m'ho ha explicat la Lluïsa Galindo, i ja heu vist que abans en una altra diapositiva parlava de fer sardanes, o sigui, en aquella cantonada tan petita es feien sardanes, inclús m'han arribat a explicar que hi havia una sardana dedicada a Sant Roc, una peça, que no sé el títol, però són coses que són gent que potser té 80 anys i m'explica pensaments de quan tenien 10 anys, llavors, al final podem recollir el que podem recollir. I també em confirmen a nivell oral que passaven a colles de Sant Madí, quan era Sant Madí, que van per tot arreu, si passaven per allà algunes colles, la banda li tocaven una peça al sant.
i també, que era curiós, algun cop algun cavall de la Guàrdia Urbana havia fet que el cavall fes una reverència davant del sant. Allò que són aquests cavalls tan ben ensenyats, doncs feien la broma, una mica, el cavall s'ajupia davant del sant. Tot això són coses que, fixeu-vos, tot aquest costumari improvisat i espontani al voltant del sant. I ara anem actualment, perquè aquesta és la gràcia de que actualment encara és l'única capella que té al seu voltant tot un costumari que a més està protegit a través del protocol festiu de la Vila de Gràcia. I és que cada 16 d'agost al districte de Gràcia es fa un cercavila des de la seu del districte fins a la capella de Sant Roc. I normalment està composada aquest cercavila per les Trabucaires de Gràcia, la Liga de Gràcia, els Geganters de Gràcia, els Bastoners de Gràcia i els Castellers de la Vila de Gràcia. S'arriba davant del sant i els Castellers de la Vila de Gràcia fan una ofrena floral amb un pilar de 3 o de 4, depèn de l'any. Aquest any és de 3. Quan es fa de 4 normalment els hi queda molt a baix. No sé, cada any ho van canviant i un cop es fa aquest acte, a les colles fan un ball de lluïment en aquest creuament, que és un lloc molt petit, i és un lloc molt especial perquè és un lloc que et recorda tota la història, i a part és molt especial al punt de vista que ens trobem els graciencs, de veritat. No és allò, vinga, una plaça amb 3.000 persones i la meitat són turistes, i això és un acte de gracienc, on ve la gent d'entitats, on després els companys del carrer Llibertat ofereixen coca i vi dolç, o rància, no ho sé. Aquests anys per la Covid no ha pogut ser o ha estat així una mica més reduït, però això és tot un acte molt gracienc que després sempre s'enllaça amb l'anada en els records de festa major que es fa al districte. I aquest acte està totalment protocolitzat en el protocol de la Vila de Gràcia i que lliga molt amb tot el que us he explicat. Abans eren cornetes i tambores que tocaven, ara són l'àliga i els gegants que ballen al davant. Al final fem el mateix, fem un homenatge al sant, evidentment ara amb un motiu molt cultural, perquè jo mateix que no soc creient hi vaig com un acte purament cultural i de patrimoni. Ara, tot això que està ara, us vull explicar una mica com es va fer la gènesis en els darrers anys, actualment d'aquest protocol que tenim ara. I hem de començar a l'any 1997. Va ser un any important perquè es celebraven els 180 anys de la Festa Major de Gràcia, perquè és del 1817, ara vam fer el bicentenari el 2017, doncs el 1997 es feien 180 anys. Però també es feien 100 anys de la pèrdua de la independència de Gràcia, 1897. I va ser una època en què la Junta de la Federació va voler una mica trobar les essències de la Festa Major, perquè ja et dic, als anys 80-90 la Festa Major va quedar molt desdibuixada i molt desvinculada dels seus orígens. I llavors es va voler, crec que el Quim Font, que era com una mica el pensador de la Junta, va proposar recuperar el tema de Sant Roc com a cosa patrimonial. Llavors, fixeu-vos, aquest és el programa de Festa Major de l'any 1997, i dilluns dia 18, aquí van anar una mica despistats pel dia, es va fer un acte d'homenatge a la Festa Major i hi ha un punt que ara no surt aquí, sí, a les 9 ofrena Sant Roc, copatró de l'antiga Vila de Gràcia. També es va fer un cercavila, que un dia d'aquests ja acaba amb el Xavi perquè m'expliqui com va anar, però es va fer un cercavila molt vinculat, suposo, a això, i aquest cercavila va ser una mica l'embrió del cercavila de Festa Major que ara fem sempre el 15 a la tarda pel carrer Gran. Això va ser l'any 97. A l'any 98, en el programa, no es va anunciar res i no es va fer res oficial, però per testimoni oral d'alguns castellers de la Vila de Gràcia em van dir que ells van fer un homenatge al Sant Roc del carrer Llibertat i al Sant Roc del carrer Fraternitat. Van fer un pilar d'homenatge, però va ser un acte espontani seu, no programat, i sempre em diuen, i ho vam fer-ho abans de la Diada. He pogut mirar el programa de Festa Major
del 1998 que el 16 d'agost es va fer la diada, els castellers de Figueres, la Jove de Sitges i els castellers de la Vila de Gràcia, a les 12:30. Doncs abans, a les 12:30, els castellers, alguns potser amb més ressaca de la que voldrien, van fer aquest homenatge espontani. 1998. 1999. Aquí el que van fer és que els castellers van parlar amb la federació i van dir, escolta, per què no organitzem ara un acte ja oficial i ho anunciem i ja comencem a fer-ho cada any. I llavors, fixeu-vos que aquí la Festa Major anuncia el dia 16 d'agost que es fa l'ofrena floral a l'antic patró de Gràcia, Sant Roc, i col·laboren els castells de Vila de Gràcia. Ja és com que s'han ficat d'acord i es fa aquest homenatge. També s'aprofita per inaugurar els gegantons de la Festa Major, el Torret i la Gresca, que encara s'utilitzen. En aquest acte em va explicar el Torres que els primers anys era un acte que també era com molt desenfadat. Inclús m'havien arribat a explicar que havien arribat a venir disfressats i a fer una sèrie de paròdies i alguna cosa com molt, no sé, molt trencador. Veurem després que també l'humor amb Sant Roc, veurem més endavant que temps enrere també hi havia una mica de sàtira al voltant de Sant Roc. Però això és el que em van explicar els de la federació. I ja el 2008 s'incorpora un cercavila que ja existia, és a dir, com que les figures anaven a fer un homenatge a Sant Roc allà, doncs ja que hem d'anar allà, a partir del 2008 es fa ja un cercavila ja formal, perquè aprofitant que ens hem de traslladar allà, es fa cercavila i es fa l'homenatge. Això va ser el 1999. A partir d'aquí ja es va anar consolidant i fins al dia d'avui. Per tant, 1997, 98, 99 va ser la gènesis d'actualment el costumari que tenim al voltant de Sant Roc. Però no és tot el costumari, perquè ara parlem d'una cosa també, potser que coneixeu menys gent, els de Carrer Llibertat segurament són els qui m'ho han explicat i és certament curiós. Perquè ells tenen un costum que és que a la base de la figura, com veieu aquí la fotografia, tenen una moneda de 20 cèntims d'euro, no? I llavors, cada any, si l'any ha anat malament, perquè han sortit en molt mala posició, ha plogut, no ha estat bé, diuen, escolta, hem de fer un canvi, i giren la moneda. Si l'any ha anat bé, no toquen la moneda. Si m'equivoco, m'ho corregiu, Es canvia la moneda. Això m'ho he d'apuntar perquè això no... És aquesta litúrgia, no? Aquest costum, preguntant, ve de l'antic president de la comissió, en Maria Tudela, que era una persona era molt respectada, era el jefe, una persona que no la vaig conèixer, però pel que m'han explicat, una persona amb un don de gentes. I aquí ve una teoria una mica especial, però que sembla plausible. L'origen d'això de la moneda em va explicar una teoria en Rafa Cantero, que això penseu que això és un costum d'una gent, d'un carrer, d'una capella. Vull dir, si això no m'ho expliquen, això es perd a la història. Vull dir, no és cap cosa que es faci arreu dels països catalans, vull dir, és una cosa molt local. I m'explica el Rafa que ell, em sembla que va ser l'any 69 o 70 que va vindre a viure a Barcelona, ell era d'Andalusia, va vindre aquí per treballar d'instal·lador elèctric, i ell, ja el primer any que estava allà, ell vivia al carrer Girona, molt a prop del carrer Progrés, l'any següent ja va anar a viure al carrer Progrés, i ell en seguida va voler entrar a la festa. I ell m'ha explicat que va preguntar primer des del carrer Progrés si podia participar, li van dir que no, que havia de portar diversos anys al carrer, però va anar al carrer Llibertat, es va trobar el Tudela i al minut 1 li va dir, tranquil, agafa aquesta eina i comença a treballar. I ja va quedar integrat en el grup. I el primer any, el Tudela li diu al Cantero, escolta, el Tudela era més gran, no? Puja a dalt a la capelleta i mira si hi ha una moneda. I digue'm si la moneda d'aquella època, amb la cara del Paquito, si la cara està mirant cap a baix. Ell va anar, sí, hi ha una moneda, no sé, hauria de ser d'una pesseta o el que sigui, sí, està mirant cap a baix. Vale, perfecte. Any següent. Torna a pujar, mira si està la moneda mirant cap a baix. I sí, i així van ser diversos anys. Era com un costum que era aquella moneda mirant cap a baix.
a l'any que va morir Franco, teòricament aquella moneda es va girar cap a dalt i a partir d'aquell any ja la moneda va anar girant. Després ja hauria de ser una moneda sense la cara del Franco, després va ser una moneda d'euro, van evolucionant. Però aquest origen de la cara de Franco sempre a baix, el que interpreta el Rafa Cantero, i té lògica, és que fos un símbol de vexació contra el dictador. Perquè en Tudela era un republicà convençut, que segurament va lluitar a la guerra, i ell, doncs, clar, en aquella època havies de fer coses d'aquestes però d'amagat, perquè si no... I llavors té la teoria del Rafa Cantero que era una manera de cara a la paret, castigat al Franco, cosa que també està documentat que abans els correus s'enviaven les cartes i el segell es ficava al revés del Franco. Ho has fet? Imagineu-vos, aquestes ganes de la rebel·lió una mica controlada, un símbol de vexació, igual que Felip V el quadre al revés, doncs el Franco al revés. Per tant, aquesta teoria del Rafa Cantero té una lògica, i fixeu-vos com ha evolucionat i ara és la moneda que va girant en funció de l'any. És un costumari al voltant d'aquesta capella. Ara anem a parlar una mica de literatura popular al voltant de Sant Roc, que són els goigs. Els goigs al final són uns poemes que es canten en honor a un sant. I normalment això dels goigs és cantar-li totes les coses boniques al sant perquè et protegeixi. I de goigs en tenim de totes les mares de Déu i de tots els sants. Jo, per destacar els goigs que ara trobo més espectaculars, són per Sant Antoni, els goigs de Manacor. No sé si un dia mireu al YouTube i és, ara no perquè hi ha el Covid, però és tota l'església, però de Manacor, de dalt a baix, plena d'adolescents, bojos, però bojos de veritat, cantant els goigs. És una cosa que és espectacular, s'ha de veure. Jo això algun dia puc veure en directe perquè és espectacular. I la lletra es veu clarament com vosaltres, que em protegeix, és sempre parlar bé en aquest sant per guanyar el favor d'aquest. Doncs aquí tenim un primer goig, aquest és curiós perquè és bastant modern, de 1965, però fixeu-vos que és del primer centenari. Per tant, torna a quadrar amb el 1865, perquè és el centenari 1965. Una part del text, implorant vostra assistència, gràcia, us prega amb gran fervor, guardar-nos de la pestilència, Sant Roc, nostre protector. És a dir, és un goig local. És a dir, no és un goig, hi ha goigs de Sant Roc genèrics, però aquest és de Gràcia. Per tant, és important poder-ho ensenyar. També hi ha una cosa, abans us he explicat aquest dia de Sant Roc es feien uns actes una mica humorístics i satírics. Doncs a inicis del segle XX es van generar una sèrie de sermons, de gojos, de versots satírics al voltant de Sant Roc. I això pot lligar una mica amb el que era la Barcelona irreverent, bromista i xarona de la segona meitat del segle XIX, l'època d'en Pitarra. Era una època que, no sé, es començava a obrir certs aspectes de llibertat i hi havia molta sàtira política. Per exemple, això l'Albert Domènech va fer una xerrada aquí sobre una cosa que és brutal, és un àlbum que es deia Los Borbones en Pelotas, que era un recull de dibuixos de la reina Isabel en pilotes, follant-se tot Déu, una cosa, imagineu-vos, una cosa tronada. Aquesta gent, el Serafí Pitarra i tots aquests, feien coses irreverents i de fet hi ha inclús una exposició al Palau Robert que parla d'això, d'aquesta Barcelona irreverent, bromista i xarona. Una mica, doncs, poc educada però amb ganes de trencar. Potser també vinculat amb que es va apropar també el modernisme, aquest canvi d'aires. Llavors crec que aquests textos van una mica lligats. Aquests sí que són més d'inicis del 20, però pot veure d'aquesta Barcelona irreverent. De fet, fixeu-vos, aquí hi ha els goigs modernistes i profecies de Sant Roc. Aquí hi ha una mica de text, a veure si sóc capaç de llegir. És en català antic, perquè a principis de segle encara el català no estava normalitzat. I aquí llegeixo. Diu, vet aquí que una festa que se'n va anar Sant Roc a fer la siesta. A Somià va posar-se i a les altres regions va traslladar-se. Demana allí a Sant Pere
que un rato li deixés la seva ullera, perquè se sent profeta i vol consultar amb ella algun planeta. Sant Pere va negar-li i va ser el motiu de no deixar-li, perquè de tant usar-la ja quasi no la bellugaria. Fixeu-vos aquest joc, de bellugar què, la ullera o... Tot això, clar, uns gojos, que sempre és el sant, i aquí s'estan rient d'ell amb una sàtira educada, tampoc és allò marrano, com los Borbones en pelotas, però és una cosa, bueno, desenfadada, no? Aquí hi ha una altra, no? A vos, Sant Roc venerat, perquè us lliureu de la pesta, dediquem la nostra festa amb tota solemnitat, no fem cas si haveu notat que al carrer no és tot hermós, perquè això Sant Roc gloriós no us importa gens ni gota. Penseu que la festa tota és per vos i pel gos. Vull dir, bueno, és com un diàleg així com molt desenfadat, no? Quan tothom sempre està allà, el sant, aquí li estan parlant de tu a tu i, bueno, és molt desenfadat. Fixeu-vos, aquests també, aquest document és de, em sembla que és del 1921, això era com un... Això està a l'arxiu històric, que gràcies al Manyaner que ho va explicar, vaig anar allà al final a fer fotos allò bones. És del 1921 i és com un tríptic que es plega, i tens a l'esquerra ho tens plegat, i són els goigs satírics en lleó del gloriós Sant Roc. I llavors aquí tens tot el goig desplegat. I fixeu-vos un text. A més, a Barcelona sembla que estem abonats al tifus, a pulmonies i altres 1000 enfermetats. I una de les malalties que la ciutat més mal fan són aquests microbis raros que hi ha dins la casa gran. Gràcies a aquests microbis, que se'n diuen regidors, bevem una aigua que sembla treta dels orinadors. Fixeu-vos, 1921, això podria ser perfectament un versot de Diables, de Festa Major, que fa una crítica. Fixeu que tampoc no se n'enriuen de Sant Roc, sinó que l'utilitzen per fer crítica. I és una cosa que certament és curiosa, que a part dels gojos més clàssics hi ha aquests que són més irreverents i, sobretot, important, que, aquí no sé si us veieu, però del carrer Llibertat. És els gojos de Sant Roc del carrer Llibertat, o sigui, totalment localitzat en aquell carrer. O sigui, això ho hauria de fer la gent de la Festa Major i ho deurien repartir per la Festa Major, que van repartint, i igual que, per exemple, els versots, aquí no, però a Sitges, quan es fan versots, es reparteixen els versots en paper perquè la gent els tingui, jo en tinc a casa, però això potser es hauria de repartir, evidentment, perquè aquí llavors normalment ha de ser tothom que ho canta. Llavors, tot el tema de llibertat ha acabat aquí, ja hem vist que és hem recollit tot el tema de literatura, tot el costumari, dades històriques, i realment podem dir que és una de les capelles on tenim més informació i que ha estat més recordada, perquè tothom recorda la capelleta del carrer Llibertat. És curiós, perquè hi ha d'altres que ningú en sap res, la fraternitat queda, bueno, Vic ningú sap res i Mateu tampoc, però aquesta, no sé per què, perquè la gent de l'entorn s'ha l'estimat i l'ha mantinguda viva. Llavors, ara hauria de fer un apartat una mica trencador, perquè veieu que, quins són els autèntics Sant Rocs, no? O sigui, el Sant Roc és la persona que, el sant, que t'ha de guarir de les malalties. Però realment, investigant, els autèntics Sant Rocs que van fer que l'epidèmia de 1885 fos la darrera gran epidèmia, després van haver-hi altres, però molt més curtes, a partir de 1885 ja van decaure. Algú podria dir, no, això és Sant Roc que per fi ens ha ajudat. Però no, tenim dos personatges, el doctor Jaume Ferran i Clua i l'arquitecte i enginyer Pere García Fària, que són els autèntics Sant Rocs que realment ens han portat fins al dia d'avui a una societat molt més pròspera. Tenim el Ferran Clua, ell era metge i bacteriòleg, i que l'any justament al 85 va poder crear una vacuna contra el còlera. A més, això el que va ser curiós perquè ell va anar a Marsella, que hi havia un brot molt important, i va demanar permís a l'Ajuntament per anar a veure si podia recollir una mostra de l'agent patogen. Inclús s'explica que quan va tornar no el deixaven creuar la frontera,
perquè clar, el tio anava allà diu, no fotis això en el país. Va estar uns quants dies retingut a la frontera i al final va aconseguir passar i va guardar una mostra dins d'uns mitjons. Llavors, això va fer que ell, juntament amb altres personatges com el Paulí, a través de les tècniques que havia desenvolupat Pasteur, va fer un primer vaccí contra la còlera, que de fet el va provar a València i va haver-hi aquests antivacunes d'ara, també en aquella època, però inclús hi havia metges, que imagineu-vos ara que amb la informació que tenim i teòricament cultes que som, tenim accés a tot, hem anat a l'escola, ja m'agrada imaginar-vos al segle XIX, inclús hi havia altres metges que deien que era una bogeria el que feia aquest home, però estadísticament es va demostrar que va tenir una eficiència brutal, però va haver-hi molta polèmica. Ell, el 1886, després al final va aconseguir convèncer l'Ajuntament de Barcelona per fundar el Laboratori Microbiològic Municipal, que encara existeix, i és el que va seguir desenvolupant vaccins i això per una època que era fatal, o sigui, al segle XIX, amb tota la revolució industrial, tota la població que va anar del camp, va vindre a les ciutats, aquí Gràcia, o sigui, vam acabar el 1897 i érem 60.000 habitants, érem la segona ciutat més gran de Catalunya, crec que la novena d'Espanya, i això al final es notava, tanta gent acumulada, gràcies a aquest home, a més molts metges diuen, després de Pasteur i dos noms més que no recordo, ve Ferran i Clou com a referent mundial de tot aquest tema de malalties infeccioses. I un altre personatge, que aquest és molt interessant, que és el Pere García Fària, que ell va ser el que es deia l'urbanista del subsol. Hi havia en Cerdà, que va ser l'urbanista, que va pensar la nova Barcelona, del terra cap a dalt, però ell va organitzar la Barcelona del subsol, que encara, gràcies a ell, tenim un sistema de claveguerams brutal. Ell primer va ser arquitecte i després va ser enginyer, vull dir, va estudiar dues carreres, i ell desenvolupava una teoria que ja s'estenia per Europa, que era l'enginyeria sanitària, que era tindre un sistema de clavegueram fa que sigui tot molt més salubre i puguem millorar l'esperança de vida. De fet, aquí a Gràcia, ell va redactar aquest projecte, Proyecto de Alcantarillado de la Via de Gràcia, el 1887. O sigui, després de la tercera epidèmia ja van dir, escolta, no pot ser, hem de fer alguna cosa. Doncs va redactar aquest projecte i ell assegurava que la mortalitat aconseguiria passar del 35 per 1.000, és a dir, cada 1.000 persones morien 35 a l'any, però mortalitat això és en termes generals, que passarien de 35 per 1.000 a 20 per 1.000. Crec que ara la mortalitat és 1 o 2 per 1.000 per any, però ell va dir que l'aconseguiria baixar per aquest efecte sanitari. Què passava a Gràcia? Gràcia va créixer molt ràpid, primer en camps, i van començar a parcel·lar, i vinga, dinero, no? Però no hi havia clavegueram. La gent, quan anava al lavabo, la trina o comuna, feia les seves necessitats i queien en un forat al terra i l'enterraven. I les restes orgàniques estaven al terra. I d'on treien l'aigua, la gent? Del pou. Ell, en aquest estudi que l'he estat llegint bastant, és espectacular com defensa tota una teoria que el terra es va contaminant, es va per osmosi inversa, tota la merda, per l'emplata i totes les bactèries es van transmetent i els pous quedaven infectats. I llavors el que s'havia de fer era que tots aquests residus havien de sortir. I ell va fer tot aquest projecte de clavegueram. I justament el còlera es transmet per l'aigua. Una persona amb còlera, si feia les seves necessitats en una latrina, anava al sol i podia arribar. De fet, aquí també hi ha la meva teoria, que moltes de les capelles que tenim, Fraternitat, Llibertat, Perill, estan a la zona baixa de Gràcia, la zona obrera, la zona on hi ha més densitat de gent. Per tant, també lliga una mica que per això diem aquest sant tan popular, el sant dels pobres una mica, els que es veien més afectats, els que vivien més a dalt, a les finques, a les torretes, segur que no tenien tants problemes. Doncs ell en aquest llibre va fer
en aquest projecte, hi ha una part que és brutal perquè per explicar el tema aquest sanitari cita una carta que va fer un responsable sanitari de la Junta Provincial de Barcelona que explica a aquest sanitari que va anar a Gràcia a investigar un pou que deien que potser estava infectat. I ell va fer una investigació doble. Una era anar a prendre mostra i l'altra era preguntar a la gent a veure què passava. I ell va anar allà i veia com que era una casa abandonada, era el pou de Santa Rita, que això està, ara no existeix, però és a Carolines amb cassoles. Ara no hi és, però era el pou de Santa Rita i es veu que la gent, era una casa que estava abandonada i la gent saltava i anava a agafar aigua. I doncs mira, bueno, ja està bé que m'ho expliquis, però ara el que t'explicaré ara no t'agradarà. Perquè bueno, van estar preguntant i ell va prendre una mostra. I ell va preguntar, hi havia una dona molt gran i que va dir, no, aquest pou fa molts anys que el vam abandonar perquè no estava bé i havíem arribat a tirar cadàvers d'animals en el pou, però no sé per què hi havia un altre fake, una altra informació que tothom deia que era una aigua inclús medicinal. Ell va anar a analitzar l'aigua i aquella aigua jo estava fatal. Imagineu-vos, cadàvers allà dins, una cosa, i bueno, però veig, estàs viva, no? Vull dir que... No, a veure, això estic parlant de finals del 19, Després suposo que voldrien sanejar-ho, però en aquella època van treure el pou. Sí. Sí. Allà també hi havia una mina i anàvem a buscar aigua o aquí o al carrer Carolines. Clar, això també, ja quan m'estàs parlant tu, és ja en el segle... Jo devia tenir 8 o 9 anys o 10. A meitat del segle XX, aquí teníem clavegueres. Doncs imagineu-vos abans que no hi havia clavegueres, o sigui, tots els pous estaven fatal. Llavors, ell, per explicar això, va citar aquest testimoni que realment és espectacular quan comencen a parlar i acaben dient que tiràvem gallines mortes, no? I sortia una dona dient que era aigua miraculosa, o sigui, se'n creuaven els cables. Llavors, doncs ell va aconseguir fer aquest projecte. A més, és curiós perquè és un projecte que va néixer per iniciativa popular. Va ser els propietaris, és a dir, Gràcia, hi havia com els terratinents, els que van... el senyor Rabassa i tots aquests que van bé dels seus terrenys, però vull dir, encara eren com propietaris de Gràcia i van fer una trobada i van dir, escolta, hem de fer alguna cosa. I llavors vam parlar amb l'Ajuntament, es va fer una comissió. A més d'aquesta comissió hi havia el Francesc Derc, el revolucionari, i ja estava en aquesta comissió, i llavors van contactar amb aquest home i els va fer aquest projecte i les clavegueres que tenim ara suposo que deuen ser les del Fari. Llavors, realment, entre el metge i l'enginyer van ser els nostres autèntics Sant Rocs que ens van salvar. Evidentment, sempre han tingut epidèmies, però el d'abans era horrorós. Per això teníem tantes capelletes, perquè és que moríem molta gent, ens agafàvem el que podíem per intentar psicològicament sobreviure. I crec que ara farem un final de festa una mica d'urbanisme i de política, perquè tenim unes capelles que fins ara patíem, perquè dèiem, bueno, escolta, i l'hem estat protegint, no? I qui no diu que potser d'aquí uns anys els propietaris es venguin la finca, un fons voltor, no sé què, ho tiri tot a terra. Llavors, doncs, vam parlar amb els amics del carrer Llibertat, jo soc també conseller d'Esquerra Republicana, tampoc ho puc negar-ho, i doncs el que vam fer és, ara s'ha fet una modificació del Pla General Metropolità, que és un procés en el qual es modifica el Pla General Metropolità. El Pla General Metropolità és un pla que marca les normes del joc urbanístic. És el que diu com han de ser els carrers d'ample, és el que diu cada edifici quina funcionalitat té, és el que pot protegir també edificis i pot dir que aquest edifici el protegeixo històricament. Doncs en aquest context vam parlar amb els del carrer Llibertat, van fer una al·legació, és a dir, en aquest projecte inicial ells van al·legar i van dir, sisplau, volem que protegiu les capelles de Sant Roc. Esquerra Republicana ens hi vam sumar i finalment aquesta al·legació va ser incorporada en la modificació
i finalment es va aprovar gràcies als vots del govern, Comuns, Socialistes i Esquerra, va tirar endavant això que va suposar moltes coses, moltes desafeccions, molts canvis de claus urbanístiques i va suposar protegir les capelles. Ara mateix estan registrades i no es poden enderrocar. O abans d'enderrocar-les s'ha de demanar permís a l'Ajuntament i òbviament l'Ajuntament dirà que no. El que s'ha de fer és promocionar la seva conservació. Llavors això, al final, podem estar tranquils i si l'hem aguantat 150 anys aquesta capella, a veure si la podem aguantar fins molts més anys. I moltes gràcies per la vostra atenció, ha estat un plaer. També gràcies, que m'ho he ficat aquí, que jo al final tot el que explico és perquè algú m'ho explica o ho he llegit a algun lloc. El Toni Manyaner, el Ferran Pons, la Rosa Covella, la Lluïsa Canela, Rafa Cantero, la Maria Galindo, la Domènech, el Josep Maria Contel i en Xavier Cordomí. No sé, si voleu, teniu preguntes, important el micro, perquè això ho estem gravant, i si agafeu el micro llavors quedarà gravat per sempre, i ho ficarem al YouTube de la Violeta. Jo he comentat dues curiositats. Una referida a la carnisseria del carrer Llibertat. Eren els encarregats de donar llum a la capelleta. La línia elèctrica està posada, en alguna banda està tallada i per això actualment no hi ha llum. I l'altra és comentar que el 16 d'agost és l'únic dia que els gossos tenen permís per entrar a les esglésies. Sí, això de fet és curiós que per exemple a la plaça Nova, per Sant Roc fan un concurs de gossos i és un dia especial pels gossos perquè al final el gos va ser el que va cuidar el sant. Bueno, gràcies per venir. Gràcies. Abans de parlar agafeu un micro, que si no, no quedarà gravat per a la posteritat. No, que volia dir que això del dia 16 que jo ho desconeixia, perquè diu un gos i tal, no desconeixia que poden entrar a les esglésies, només volia dir això. Sí. Digues alguna cosa, Maria. Fem una cosa, aixequeu el braç els que vulgueu, perquè així puc repartir el micro bé. Alguna pregunta o aportació que vulgueu aportar, vull dir... Primer de tot, moltes gràcies, Guillem, per tota la feinada envers les capelles i sobretot per ajudar-nos amb el tema de la protecció. Volia fer una aportació respecte al tema que deies, de la literatura envers Sant Roc, els goigs satírics i tal. Hi ha un senyor, el Jordi Pablo, que va fer una investigació sobre el carrer Llibertat i de més, que va intentar identificar l'autoria d'aquests versos, els de principi del segle XX, sobretot, i li atribuïa a un tal Josep Esmarats, que era un autor molt menor de teatre, i que justament quan aquest senyor es va morir, aquests versos van deixar de fer-se. Llavors, si volguessis continuar amb aquest tema, seria molt interessant a veure si aquesta hipòtesi es pot desmentir o corroborar o què, perquè podria ser més material per la investigació que tens i seria xulo. Ja t'ho passaré. Moltes gràcies. Veieu que al final aquí es poden obrir melons i aquest no que m'has dit em sona molt d'haver-ho llegit a algun lloc. Em sona molt perquè a mi inclús molts d'aquests textos, ara no us he ensenyat, però estaven en revistes. Típica revista que era una pàgina sencera. I alguna he vist al darrere que surten coses i s'ho penjava anunciada a la revista Cucut, que també és una revista que era molt catxonda, tan catxonda que van a l'exèrcit a cremar el local. Vull dir que té molta relació amb aquest rotllo així satíric i una mica transgressor. Doncs gràcies i ja investigarem amb aquest nom a veure si podem trobar alguna cosa més. Doncs si no teniu cap més pregunta, si teniu informacions per explicar-me i no voleu explicar-ho ara, ostres, parleu amb mi, passem-me el contacte, qualsevol cosa que recordeu, qualsevol tonteria no és tan tonteria, perquè al final són coses que si no es recullen es perdran per sempre. Per tant, ja m'he apuntat un telèfon, però si algú recorda alguna cosa vinculada amb el sant, doncs parlem-ne i us faig una entrevista per seguir
recopilant informació. I, com vaig anunciar al Facebook fa uns mesos, m'estic animant a escriure un llibre que vaig fent i costa perquè, clar, vas trobant coses i algun cop hauré de parar i ja dir, publiquem, però de moment estem en fase de recerca i d'anar una mica escrivint i anar ordenant les idees, perquè penseu que hem parlat d'una capella, però n'hi ha 6 i al carrer Mateu, per exemple, també hi ha per explicar moltes coses. Llavors, la gràcia és una mica recollir-ho i fer un llibre. Val? Doncs res, moltes gràcies i fins la propera.